Espera, que estic així, vaig a preguntar-vos, Espera. A veure, vinc a explicar-vos una història. Però abans de res, vull saber si voleu saber la versió real o la versió oficial. Oficial. L'oficial? Oye, mira, que m'han dit que volen l'oficial. Explica l'oficial, Ara et crido. Dilluns, el dia del llibre. Dilluns, efectivament, 23 d'abril. Molt bé. El dia del llibre i avui és Sant Jordi. Heu sentit mai la llegenda de Sant Jordi i el drac? Sí! A veure. Pues faig un resum. Sí, era un guerrer. Está como el silencio. Va arribar per tot el poble, per tot el regne, i es va plantar enmig de la plaça. Silenci. Crec que he sentit. Estic sentint el drac i a la princesa. Molt bé, Ike! Si té concentració! És per això, amics i amigues, que a Sant Jordi regalem sempre roses roges i llibres. Moltíssimes gràcies!